Benvinguts al podcast de curiositats sobre els vampirs. Com ja diu el programa, parlarem, com sempre, d'algunes recopilacions sobre algunes curiositats i un cas molt interessant. Doncs clarament el personatge de Dràcula no es va crear quan Bram Stoker el va publicar el 1897, sinó que ja existien rumors sobre l'existència. Per això, a l'actualitat, podem trobar cadàvers amb una estaca al cor. Malgrat les llegendes sobre els vampirs daten de fa segles, l'origen dels vampirs té a veure amb la profanació de tombes. En alguns països d'Europa es desenterrava les persones que no tenien suposats tacades de sang a la boca i al nas, però clarament no ho era, sinó que per la descomposició del cos els òrgans provocaven un líquid fosc anomenat líquid de la purga. Però a mitjans del segle XVIII, el papa Benedict XIV va qualificar els vampirs com ficcions de la fantasia humana. Però el temor dels vampirs va continuar al segle XIX, principalment a Nova Anglaterra i als Estats Units. Casualitat, en 1892, Mercy Brown, una jove de 19 anys d'Exeter, va morir de tuberculosis. Tota la seva família va morir per la mateixa causa menys el germà Edwin. I tots estaven preocupats perquè temien que les dones Brown li podien fer mal des de la tomba. Quan van obrir la losa de Mercy Brown, van trobar que tenia sang a la boca i al cor i van interpretar com a senyal de vampirisme. Per això van quemar el cor de Mercy amb algunes plantes perquè Edwin ho prengués, ja que això era una estratègia antivampírica molt comú. Però clarament mesos després va morir, i no va ser un accident aïllant. Michael Bell, folclorista, va calcular que hi havia 66 exemples coneguts de diferents rituals antivampirs en la Nova Anglaterra als segles XIV i XVIII. També va succeir un cas a Londres sobre una aniquilació de vampirs a un cementiri, concretament una exorcitació un divendres celsa. Però l'aniquilació o exorcitació no es va portar a terme i va sortir als periòdics. En resum, la pregunta que li fem a tothom, si quasi tot el món diu que les bruixes i les maldicions existeixen, per què els vampirs no ho farien? Real o un simple mite? I fins aquí el nostre podcast. Escoltes la ràdio de l'Institut Les Vinyes. I could tell you I was fragile. I could tell you I was weak. I could write you out a letter. Bon dia, avui us parlarem Anna, Lucía, Alessandro, Marcos i Sami de la contaminació. Una pregunta, Lucía. Per què ens afecten les energies contaminants? Les energies contaminants són dolentes per la nostra salut i també per el medi ambient. Però què tipus d'energia hi ha? Hi ha aquests tipus d'energia: energia nuclear, gas natural, energia hidroelèctrica, carbó i petroli. Sabeu que Espanya és un dels països més contaminants? Però gràcies a les energies no contaminants està canviant. Estan posant més energies no contaminants. Com per exemple, energia eòlica, energia solar, energia hidràulica i moltes més que no contaminen tant el medi ambient. Però igualment hem d'ajudar fent coses per no contaminar. Més com reciclar, no tirar-los a cap lloc natural, sinó sempre als contenidors. Intentant no comprar tant de plàstic
i moltes coses més. Però sabeu què és cada energia contaminant? Jo sé que les energies nuclears és la que lliberen espontàniament o artificialment les reaccions nuclears. Sabeu quin és el gas natural? El gas natural és una barreja de gasos entre els quals es troba en més proporció el meta. Per concloure, espero que gràcies amb el que hem dit us serveixi per contaminar menys. Espero que tots portem el nostre granet de sorra. Gràcies per escoltar-nos, que tingueu un bon dia. I could tell you I was fragile. I could tell you I was weak. I can write you out a letter, tell you anything you need. I've seen minutes turn to hours, hours turn to years, and I've seen truth turn to power. If you could see me the way I see you, if you could feel me the way I feel you, you'd be a believer, you'd be a believer. And it's turned to hours, hours turn to years, and I've seen truth turn to power. Escoltes la ràdio de l'Institut Les Vinyes. Стефанія, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колесала, дала мені ритм і напевне село. Hola, bon dia. Som Pau, Pablo, Eric i Javier i som alumnes de l'Institut Les Vinyes i us parlarem d'un tema actual que és la guerra entre Rússia i Ucraïna. Eric, ens pots explicar com està la guerra? Clar que sí, tot aquest conflicte es va originar perquè Ucraïna no volia formar part de Rússia. També es va provocar la guerra perquè Ucraïna volia entrar a la OTAN. Pablo, ens podries explicar com va Ucraïna? Les coses en Ucraïna van molt malament perquè moltes persones han mort i massa edificis importants han sigut bombardejats. I la ciutat que pitjor ho està passant és Kíev. Pau, ens pots explicar com està afectant l'economia als països d'Europa? A la guerra entre Rússia i Ucraïna està afectant els països d'Europa per la falta d'alguns aliments, com el blat i també pel gas. A Rússia està afectant l'economia i els països d'Europa l'estan deixant de costats. Javier, ens dius qui és el pla de Putin? Avui en dia, Rússia ha enviat el millor submarí que existeix. Es diu que el submarí va anar d'Europa als Estats Units perquè els Estats Units li està donant armes. Pablo, ens pots dir com queda dividit el territori i pot haver-hi alguna solució? Ucraïna està recuperant territori i Rússia està perdent molt territori, però Vladimir Putin pot fer que anem a una guerra mundial. Perquè soluciona aquest conflicte, Rússia s'hauria de quedar amb un territori que tenia i Ucraïna que es quedi amb el seu territori, perquè és petit. Eric, ens pots dir quina solució proposeu per posar fi a aquesta guerra? Una solució seria donar alguns territoris a Ucraïna i evitar una possible guerra mundial i que Rússia que ajudi a reconstruir tot el que ha destruït. Tal com us hem explicat, les guerres no porten coses bones, sinó tot el contrari. Tot són efectes negatius. Així doncs, les guerres no haurien d'existir, haurien de viure en un món ple de pau. Espero que us hagi agradat el nostre podcast i moltes gràcies per escoltar-nos. Стефанія, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колесала, дала мені ритм і напевне силу волі не забрати мене, бо дала вона напевне знала, може більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере бабулі звідулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене так. Стефанія, мамо,
Escoltes la ràdio de l'Institut Les Vinyes. Bon dia a tots i a totes. Avui jo, Laura, Naima, Lucía i Jenny us parlarem sobre la moda. El tema es tracta sobre la gent prima i grassa. També parlarem sobre la comoditat i marques. Lucía, què penses sobre això? Jo penso que hi hauria d'haver-hi més igualtat tant en la gent prima com en la grassa. Algun cop us heu fixat en els models de les botigues més conegudes? Alguna vegada us heu fixat en els tipus de talles que fan? Doncs jo sí, a les fotografies dels models i en la roba tots són prims. Jo crec que per això les talles són més petites. És a dir, com cada vegada les models són més primes, les talles han de ser-ho per a que els hi quedi bé per a les fotos. No sé si m'explico. I a tu, Jenny, a tu t'influeix el tipus de roba? Jo prefereixo barallar la roba, ni de marca ni no marca. També depenent del dia o com em senti. Si aquell dia haig de fer esport, m'agrada anar amb roba còmoda. A mi només m'agrada la roba de marca. Depèn de quina és més cara. Però, per exemple, els texans només els compro a l'Stradivarius, perquè són els únics que em van bé. Hi ha vegades que vaig, per exemple, al Primark, i sí, agafo alguna cosa, encara que no sigui tan de bona qualitat. Lucía, tu què compres? Roba de més o menys qualitat o et guies per les marques? Depèn del tipus de roba, però que també tingui qualitat, no que sigui un trapet. De vegades em guio per les marques. A aquesta edat anem més avançades les noies que els nois. Ens preocupem més de no anar a la moda. Per exemple, els nois sempre van amb xandall. És més còmode per ells. I uns altres que porten texans, però molt pocs. Naima, tu amb què vas més còmoda? T'agrada anar a la moda i arreglada? Jo vaig més còmode amb xandall, però hi ha alguns tipus de texans que sí em són còmodes. Normalment vaig arreglada a l'institut, però no molt. En canvi, quan vaig a sopar sí m'arreglo bastant. Nosaltres pensem que la moda és única, que cadascú té un estil diferent. Cadascú porta el que li agrada i nosaltres ens deixem guiar per les marques i no per la comoditat. Doncs fins aquí el nostre podcast. Esperem que us hagi agradat. Adeu! Hola, sóc Joel i estic amb els meus companys, la Noa, Hola. l'Aina Hola. i en Xavi. Hola. Tots som de segon d'ESO i venim de l'Institut Les Vinyes, que està ubicat a Cubelles. Avui el meu grup i jo parlarem sobre el que va passar a Iran amb la noia que portava malament el velo, com es diu allà, hijab. Què va passar a Iran, Aina? Doncs el 13 de setembre del 2022, la noia Masha Amini, de 22 anys, estava tranquil·lament sortint de l'estació de metro sense ser conscient que tenia el hijab malament posat. Llavors, 3 o 4 policies que estaven en aquella estació la van intentar arrestar violentament, colpejant-la amb porres repetides vegades i empenyent-la brutalment contra un cotxe que estava aparcat al costat de l'escena, perquè, segons les lleis, han de cobrir-se tot el cabell amb el hijab. Ara, la meva companya Noa ens dirà més informació d'aquest fet. Bé, Aina, gràcies per explicar-nos el que va passar. Ara explicaré el que van dir les autoritats i la causa de la seva mort. Segons les autoritats, Masha Amini va morir per un infart inesperat. El que en veritat va passar va ser que després de tota aquella violència la van portar a la comissaria i va entrar en coma allà i aquell mateix dia, el 13 de setembre. 3 dies després d'haver entrat en coma, Masha finalment va morir i un dia abans de la seva mort la policia va comunicar que quan despertés Masha Amini seria arrestada per no portar bé el vel. Ara el meu company Xavi ens explicarà un testimoni i com creuen els metges que va morir. Endavant, Xavi. Gràcies, Noa. Ara, com la meva companya ha dit, ara explicaré el testimoni de l'abogat de la família Amini, Nicabat, que va dir en una entrevista: jo, els metges de renom i les persones amb coneixements que han sigut consultades creien que Masha Amini definitivament va ser golpejada abans d'arribar a la comissaria i amb una alta probabilitat quan hi va ser detinguda. Diu: al principi, les autoritats van dir que Masha Amini va morir per problemes de salut i van negar el fet de que va ser golpejada, però pel que posa a l'autòpsia que li van fer, diu que Masha Amini va morir per cops policials i no per un infart. Vosaltres què opineu d'això? Jo crec que les autoritats la van matar a cops perquè es van prendre la justícia per la seva mà, però també crec que no era necessari tanta violència només perquè si li veia poc cabell. Jo estic d'acord amb el que acaba de dir el Joel.
però encara que se li veiés tot el cabell, opino que és la teva decisió portar-ho o no. També opino que les dones haurien de poder escollir si portar-ho o no. Estic d'acord amb els meus companys, amb el que no és que a Iran la religió està lligada a la política. Crec que les dones haurien de tenir més opcions i podrien ser més independents. I aquesta vegada la gent ha reaccionat. Les dones cremaven hijabs o es tallaven el cabell, també molts homes hi van participar. En total, les manifestacions van provocar 95 morts, 450 persones ferides i més de 500 arrestats. Quina bogeria! Sí, estic d'acord. I a que no sabeu com ha reaccionat el president d'Iran amb això? No, digues no. Com ha reaccionat amb aquest fet? Doncs el president d'Iran ha anunciat públicament que revisarà les lleis iranianes perquè un fet com aquest no torni a passar. Doncs espero que ho faci ràpid, que encara això empitjorarà. Doncs aquest ha sigut el nostre podcast. Esperem que us hagi agradat. Adeu i fins un altre dia. Adeu! Escoltes la ràdio de l'Institut Les Vinyes. Hola, benvinguts. Som el grup de Juntau, Lluís, Eric i Gui. Explicarem coses sobre la contaminació i explicarem què és la contaminació i quines són les conseqüències. Gui, com es produeix la contaminació i com ens afecta als humans? La contaminació és la introducció de substàncies o altres elements físics en un medi ambient que provoquen que aquest sigui insegur o no apte per al seu ús. El medi ambient pot ser un ecosistema, un medi físic o un ésser viu. El contaminant pot ser una substància química o energia, com so, calor, llum o radioactivitat. És sempre una alteració negativa de l'estat natural del medi ambient i en general es produeix com a conseqüències de l'activitat humana i es considera una forma d'impacte ambiental. La contaminació provoca moltes coses. Pèrdua excessiva d'arbres, emissions i abocaments industrials a l'atmosfera i hidrosfera. Extracció, processament i refinament de combustibles fòssils. Petroli, carbó, gas natural, entre moltes coses més. I com podem reduir la contaminació i afavorir el nostre planeta? Perquè només tenim un, oi? Sí, només tenim un planeta i l'hem de cuidar. Podem reciclar el plàstic del mar, ser més responsables amb la brossa, utilitzar més la bicicleta en viatges propers, intentar reduir l'ús de fàbriques industrials, entre moltes coses més. En conclusió, hem de cuidar el nostre món ja que només tenim un. I tots haurien de col·laborar una mica amb això del reciclatge. Fins aquí el nostre podcast. Esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies per escoltar.
Escoltes la ràdio de l'Institut Les Vinyes.